L'Assemblea Municipal de Terrassa aprova la reversió de béns de mina per l'extinció del contracte el 9 de desembre. La majoria d'instal·lacions de l'empresa passaran a mans de l'Ajuntament, però com el servei s'ha prorrogat sis mesos més, aquests béns es tornaran a posar a disposició de mina. La policia ha obert una investigació per un suposat intent de segrest d'una nena d'11 anys de l'escola La Roda de Terrassa, tot i que els pares no han presentat cap denúncia. La investigació s'està duent a terme després que la direcció del centre educatiu hagi informat els pares i mares d'alumnes sobre aquest fet a través d'una nota interna. El mateix comunicat també explica els consells que els tutors de cicles mitjà i superior han donat als alumnes en les classes. El Terrassa Futbol Club vol estrenar-se fora de casa al complicat camp de l'escó. L'equip hi arriba després de guanyar la setmana passada el Manlleu en el debut d'Agustín Bacas a la banqueta. El Terrassa arrossega les baixes per lesió de Borges, Roger, Franochoa i Marc Vilajosana. Els artistes Martín Carral i Carmen Anzano exposen conjuntament al Centre Cultural de Terrassa. Es van conèixer de ben joves a la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i van acabar formant un matrimoni unint tant en el terreny personal com el professional. Hem parlat amb ells, amb aquests dos artistes. Bona tarda. El ple municipal de Terrassa ha aprovat la reversió de béns de la companyia Mina Pública d'Aigües de Terrassa per l'extinció del contracte el pròxim 9 de desembre. La majoria d'instal·lacions de l'empresa passaran a mans de l'Ajuntament, però com el servei s'ha prorrogat mig any més, aquests béns es tornaran a posar a disposició de Mina. Convergència i Unió s'ha pronunciat sobre el tema després de molts plens en silenci. ...amb l'abstenció de Ciutadans i el Partit Popular, l'extinció del contracte de concessió atorgat a Mina fa 75 anys per abastar i subministrar el servei d'aigua a Terrassa. Quan el 9 de desembre acabi el contracte, la majoria de béns i instal·lacions de l'empresa passaran a mans de l'Ajuntament, però com que el servei s'ha prorrogat sis mesos més, aquests béns es tornaran a posar a disposició de Mina. Tot i tenir un caire merament administratiu, el tema ha suscitat força diàleg entre l'oposició d'Esquerres i Convergència, que fins ara s'havia mantingut al marge del debat de l'aigua. El portaveu Convergent ha aclarit que el seu grup està totalment a favor que l'Ajuntament recuperi la titularitat de l'aigua, però no s'ha pronunciat sobre el model de gestió que prefereix el seu partit. No sabem a dia d'avui quin cost tindrà aquesta reversió. No sabem, en primer lloc, això. No sabem, en segon lloc, aquest cost, qui l'hauria d'assumir si el propi consistori al qual suposo que no li aniria en excés bé doncs assumir aquest cost o els propis ciutadans. Sabem que tindrà un cost d'un milió dos mil euros fins a un màxim de dos milions d'euros. Quan vostè posa en dubte que la liquidació pugui fer no viable la recuperació d'una gestió directa, és que no hi creu, amb aquests informes? Nosaltres no hem posat cap pal a les rodes, això evidencia que hi confiem plenament. Ara bé, a l'hora de dir això costarà dos milions, com es diu, o 1. 000. 000, 8, on costarà la borrada aquella que va dir mínim de 60, li ben asseguro que no serà ni una cosa ni l'altra. Si de l'informe tècnic surt que el model de gestió directa és el model més eficient econòmicament i més sostenible en termes financers, vostès recolzaran la gestió directa? Rotundament, sí. Vagi vostè, agafi les dades de Manresa i veurà que hi ha una empresa pública d'èxit rotund amb grans beneficis que justament el nostre partit va posar en funcionament. Miquel Samper també ha volgut recordar el compromís de fer una consulta ciutadana sobre el futur model de gestió de l'aigua. Pel que fa a les amenaces que l'alcalde va dir que havia rebut, Esquerra li ha demanat que li es expliqués el ple. Estic en aquests moments assessorat pels serveis jurídics, que estem recollint tota la informació, que tinc pendent també una reunió amb el màxim responsable dels Mossos d'Esquadra i que en tot cas, si amb el que tinc hi ha indicis i evidentment doncs això eh, pot anar més enllà, doncs evidentment serà el primer que anirà a la Fiscalia a denunciar. No tingui cap dubte que davant d'una prova convincent, ferma, serà el primer que anirà a la Fiscalia. L'alcalde ha reconegut que havia pecat d'una imprudent sinceritat perquè la situació l'havia sobrepassat i ha animat a la resta de formacions que també ho denunciïn si reben qualsevol tipus de coacció. D'altra banda, l'Ajuntament donarà 187.600 euros a TMS per fer inversions urgents. El ple d'octubre ha aprovat amb l'abstenció de tots els grups de l'oposició aquesta aportació econòmica. L'oposició ha criticat la falta de previsió de l'equip de govern i que el transport públic no sigui una de les seves prioritats. El ple d'octubre ha aprovat, amb l'abstenció de tots els grups de l'oposició, una aportació de 187.600 euros a TMS. L'empresa de transports necessita una inversió de 300.000 euros per millorar equipaments i maquinària molt deteriorades, com ara l'asfaltat de l'aparcament o els equipaments informàtics, i alhora construir un pont de rentat, una depuradora, un punt verd, un sortidor de gasoil i bancs de fre, entre d'altres. Del total de diners necessaris, Temesa aportarà 144.000 euros i la resta l'Ajuntament. La falta de previsió de l'equip de govern i que el transport públic no sigui una de les seves prioritats han estat els principals arguments per part de l'oposició. Nosaltres no qüestionem la necessitat d'aquestes inversions, el que qüestionem és la imprevisió d'aquestes inversions. Si haguéssim pogut fer abans les inversions, eh, potser sí, però en aquell moment l'esforç de l'Ajuntament, o sigui, parlo d'anys enrere, si mirem, si mirem cap enrere, doncs l'esforç de l'ajuntament o la prioritat de l'ajuntament era eren altres serveis, serveis socials, serveis eh d'educació o d'altres i ara donades les circumstàncies eh una mica més favorables, doncs podem obrir el ventall de les inversions gràcies a aquesta disposició econòmica. Sí, estem parlant d'una inversió d'uns 300.000 euros prorratejada en els anys que es podrien haver establert aquestes partides en la consignació aprovada. Es podria haver fet una inversió aproximada de l'ordre dels 75.000 euros. Entenem que en el pressupost hi ha moltes partides, hi ha molts programes i és qüestió de prioritat política voler afavorir uns programes o deixar de fer-ne uns altres. En aquest cas, no ha estat prioritat de l'equip de govern fomentar el transport públic. Si realment pel pressupost de l'any que ve hem de tenir en compte inversions vinculades a un servei clau per a la ciutat i no esperar que l'any que ve cap al mes d'octubre o novembre haguem d'esperar que hi hagi partides lliures per poder fer aquestes inversions. I aquest és el principal tema. L'equip de govern ha argumentat que sí que té el transport públic com a prioritat i ha recordat les darreres inversions fetes aquest any, com ara l'aprovació al febrer de la compra de 15 autobusos nous per valor de 4 milions d'euros o l'augment d'efectius durant la campanya de manteniment a l'estiu. També en el ple, unanimitat en la lluita contra la violència masclista. La proposta presentada al ple per Terrassa en Comú i la CUP ha rebut el suport de tots els grups, malgrat, això sí, algunes reserves de Partit Popular i Ciutadans. Acord gairebé unànim per sensibilitzar i prevenir els joves sobre la violència masclista. La proposta presentada al ple per Terrassa en Comú i la CUP ha rebut el suport de tots els grups, tot i algunes reserves del BP i Ciutadans. El text busca enfortir l'associacionisme feminista entre els joves i la creació d'una xarxa de joves per la igualtat als instituts amb la participació activa dels alumnes orientats per un professorat format. L'objectiu, que tots els alumnes de primària i secundària hagin participat en almenys una acció formativa sobre la violència masclista. El que es proposa és que participin, tinguin un paper actiu en la definició i d'actuacions de socialització preventiva envers les violències masclistes. I pensem que això és un canvi important que s'ha de produir i que s'ha d'anar produint mica en mica i alhora també proposem que es faci una oferta d'una un, proposta d'aprenentatge per servei en la qual els, els nens i les nenes són els que estan dissenyant quina és l'activitat que volen fer per combatre aquesta xacra. Aquesta proposta de resolució, en conseqüència violència es justifica totalment per si sola, tenint en compte que és un pas endavant i complementari a la tasca que ja s'està duent a terme vers el treball preventiu. I és que cal posar de relleu que el treball preventiu actua no només per erradicar la violència crua i explícita, la que estaria al capdamunt de la piràmide, sinó que també tre... pretén treballar amb subtilesa els micromasclismes. S'ha lluitat tant per la plena igualtat, per fer visible la violència masclista, que es pot caure en l'error que la joventut es trobarà en un món on la feina està feta. I no. Ells i elles, per desgràcia, encara són deudors d'una herència profunda que ens arrossega i els tocarà seguir lluitant per no ser víctimes d'un masclisme a vegades massa soterrat. També hi ha retrets pels governs català i espanyol per no haver aplicat les lleis d'igualtat i d'eradicació de violència vers les dones. O el desplegament de tant la llei catalana com la llei espanyola anys 2004 i 2008 doncs no s'ha fet del tot i ha quedat bàsicament reduït a el que es coneix com la llei de violència de gènere i les seves aplicacions en els jutjats i, per tant, en l'àmbit purament punitiu del dret. I, clar, això ens porta a una llei doncs, que no deixa de ser retributiva, és a dir, una persona que fa un delicte doncs, té una sanció punitiva o una privació de llibertat i això malauradament no dona un bon resultat. I no s'aplica per les administracions que tenen competència en la formació. Què diu? Aquesta llei és molt clara i diu que s'ha educat la coeducació i s'han de formar el professorat, però no un professorat indicat, sinó des de P3 fins a les universitats. Estem fent eh, alumnes neutres en aquest tema i, clar, després tenim les conseqüències. Els joves van reproduint van reproduint aquestes actituds machistes i sexistes que s'estan fent. El PP i Ciutadans han donat suport al gruix a la proposta, però han votat en contra en dos punts. La presentació d'un informe sobre assassinats de dones i l'adesió al manifest unitari i la crida a properes manifestacions a Tarragona i Barcelona. No pensem que aquest municipi, com a tal, hagi de donar suport a manifestos, més que res perquè, un cop més, al marge de la seva intencionalitat, que segur que és lloable, igual que és lloable tota la intencionalitat dels membres d'aquest ple, doncs conté una sèrie d'expressions que al nostre entendre són excloents i agressives. Parlar del sistema heteropatriarcal i capitalista, origen i nucli de totes les violències, al nostre entendre això és històricament insostenible i culturalment doncs, difícilment acceptable. Efectivament, les dades que ens arriben de la violència masclista o domèstica per part del jovent, no de la nostra ciutat, sinó del jovent en general, podrien ser alarmants. I el que ens agrada de la proposta és que precisament pretén corregir això des de la formació des de l'educació i des de la formació, que és la base perquè no es puguin donar aquestes situacions de discriminació, sigui de gènere, sigui masclista, sigui la discriminació que sigui, a les nostres escoles i instituts hi ha altres tipus de, de discriminació també, a més a més de, de la gènere, però en tot cas la formació i l'educació és la base per poder evitar això. La moció demana que el pressupost municipal del 2017 inclogui partides per totes les accions que proposa el text. Tots els grups reconeixen la tasca preventiva que ja està fent l'Ajuntament. La sessió plenària també ha abordat altres qüestions. Per exemple, hi ha hagut acord per poder aplicar el recàrrec del 50% de l'IBI als pisos buits. El ple també ha aprovat per unanimitat la proposta de Ciutadans per fer de Terrassa una ciutat col·laborativa i ha rebutjat la del PP per revisar els elements reductors de velocitat. Tots els grups, excepte el PP, volen que s'apliqui el recàrrec del 50% sobre la quota líquida de l'IBI als immobles urbans d'ús residencial desocupats amb caràcter permanent, tal com preveu la legislació espanyola. Per poder-ho fer, insten el govern espanyol a desenvolupar la llei reguladora d'igendes locals per establir quan un immoble es considera desocupat amb caràcter permanent. Actualment i des de fa set anys que aquest, aquesta possibilitat eh, s'estableix a les ordenances fiscals i actualment no podem aplicar aquest recàrrec donat que no hi ha hagut el pertinent desenvolupament reglamentari que hauria d'haver fet el govern de l'estat espanyol. El PP s'hi ha abstingut perquè ho considera un càstig fiscal amb un percentatge de recàrrec abusiu. Pels populars es tracta d'un tema supramunicipal i en plaça els grups que tenen representació al Congrés de Diputats a dur allà el debat. La prova més evident de que aquesta proposta és o té la finalitat de fer un càstig fiscal d'un recàrrec és que la pròpia proposta parla d'afegir un 50% de recàrrec a la quota de l'IBI, quan el que diu l'article 72.4 del text refós de la llei reguladora de centres locals, és que es pot permetre un recàrrec de fins al 50%. No és el 50% de forma automàtica, aquesta proposta parla únicament d'aplicar un recàrrec del 50%. La llei dóna marge per poder arribar fins al 50%, però vostès volen directament aplicar un recàrrec. Malgrat que sigui una proposta de caire supramunicipal, té unes conseqüències a nivell local molt concretes. Nosaltres no tenim la finalitat de penalitzar absolutament a ningú, sinó de revertir una situació que és molt greu en aquesta ciutat. Hi ha molts pisos desocupats a la ciutat i molta gent que no té cobert el seu dret bàsic a l'habitatge i per tant el que intentem és revertir aquesta situació, en cap cas penalitzar. I per altra banda, en quant al percentatge del 50%, és el percentatge que s'ha acordat per la majoria política i que s'estableix a les ordenances fiscals del nostre Ajuntament. El ple també ha aprovat per unanimitat la proposta de Ciutadans per fer de Terrassa una ciutat col·laborativa. Es tracta de formar col·lectius socials que sovint queden al marge de les polítiques d'ocupació i organitzar jornades gratuïtes de formació. En canvi, el Partit Popular s'ha quedat sol demanant que s'adecuïn els passos de vianants a les normatives catalana i espanyola i es suprimeixin els elements reductors de velocitat innecessaris. És precisament aquest de respecte el que ha alertat la resta de forces polítiques que ja han vist una intenció de defensar el vehicle privat. El portaveu del PP ha matisat que el que demanava no era això, sinó fer coincidir els passos elevats amb els avianants per incrementar la seguretat de les persones. Tot i això, el govern ha demanat als populars que retiressin la proposta i els ha retret que no l'hagin treballat amb els tècnics municipals. La policia municipal i els Mossos d'Esquadra han obert una investigació d'un suposat intent de segrest d'una nena d'11 anys de l'escola a la roda de Terrassa, tot i que els pares no han presentat cap denúncia. La investigació s'està duent a terme després que la direcció del centre educatiu hagi informat els pares i mares d'alumnes sobre aquest fet a través d'una nota interna. Segons el comunicat, divendres passat, un home gran amb els cabells blancs es va acostar a una nena de l'escola i li va dir que la seva àvia l'estava esperant al cotxe i que anés cap allà. Indicacions que la nena no va seguir al dir-li que la seva àvia no conduïa. El senyor la va agafar per les mans i ella se'l va treure de sobre i se'n va anar corrent cap a casa, assegura la direcció en el comunicat, on també s'expliquen els consells que els tutors dels cicles mitjà i superior han donat als alumnes en les classes. Canviem de tema. Un dels principals reptes que té en l'actualitat el Parc Natural de Sant Llorenç del Mont i l'Ovac és gestionar l'increment de visitants, ja que cada any pugen al cim de la mola més de 140.000 excursionistes. La presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, ha fet avui una visita a l'oficina del parc. La presidenta de la Diputació de Barcelona, Mercè Conesa, ha visitat aquest divendres l'oficina del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ovac. Conesa ha fet un recorregut per les instal·lacions de l'oficina i el centre d'informació del Col d'Estanalles, on se li han explicat els diversos projectes que s'estan portant a terme. Aquesta cita forma part d'una ronda de visites als parcs de la xarxa de la Diputació de Barcelona. L'objectiu és avaluar l'estat de les instal·lacions, així com el flux de visites i preparar projectes de comú acord amb els ajuntaments. Amb això es pretén desenvolupar estratègies conjuntes pel bé dels parcs. També es treballa per revalorar les activitats que es fan, per tal que siguin el més productives possible i afrolin productes de proximitat amb valor. En definitiva, busquem un paisatge productiu, que és aquest parc natural, que és un parc que s'ha de preservar, però que a la vegada no només eh, doncs, l'hem de mantenir eh, doncs, preservat, sinó que també doncs, pot aportar a nivell de, com dèiem, de gastronomia, de productes, de patrimoni cultural, i aquest és un dels objectius que treballarem. Un dels objectius és fer que el parc treballi amb energies sostenibles i no depengui totalment de l'energia elèctrica. Per fer-ho, estan treballant en la possibilitat d'instal·lar plaques solars. Un dels principals reptes és gestionar l'increment de visitants al parc, ja que cada any pugen al cim de la Mola més de 140.000 excursionistes. Per això, la Diputació està fent un anàlisi de la biodiversitat i de l'impacte que suposa la massificació de visitants. El Parc Natural de Sant Llorenç té un pressupost de manteniment d'un milió d'euros i durant aquest divendres s'acordaran quins són els projectes més imminents. L'Ajuntament de Terrassa col·labora en l'ajuda humanitària a Haití. El consistori subvenciona dues entitats i té conveni amb dues ONGs que ja treballen damunt el territori després del pas de l'huracà Matthew, que a principis de mes va provocar nombroses desgràcies personals i materials. L'Ajuntament de Terrassa està contribuint amb diverses iniciatives d'ajuda humanitària a Haití després del pas de l'huracà Matthew, que a principis de mes va provocar centenars de morts, milers de ferits i nombrosos danys en habitatges, infraestructures i plantacions, provocant greus problemes a uns dos milions de persones. El consistori ha atorgat sengles subvencions a dues entitats terrasenques que tenen projectes d'intervenció a Haití. Concretament ha lliurat més de 6.000 euros a la Fundació World Vision, qui portarà bidons d'aigua i pastilles potabilitzadores d'aigua a 500 famílies. L'altra entitat subvencionada és l'associació Crits dels Nens, que distribuirà medicaments per tractar el còlera, acció que ha de beneficiar una població de 10.000 persones. La contribució municipal a aquest projecte és de 4.500 euros. D'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa té convenis regulars amb dues ONGs que estan treballant sobre el territori des del primer moment, Farma Mundi i Creu Roja. El consistori aporta a aquestes entitats 12.000 euros anuals per tal que aquestes en disposin quan calgui d'una resposta a una situació d'emergència humanitària. Gràcies a aquestes aportacions, Farma Mundi està prestant assistència sociosanitària a 2.500 persones, mentre que Creu Roja està subministrant aigua a unes 5.000 persones. El Consorci de Residus del Vallès Occidental ha participat en l'organització de la quarta edició del Congrés Recubat, el Congrés Internacional de la Gestió de Residus, conjuntament amb els consorcis del Maresme i del Vallès Oriental, a més de la Fundació Fòrum Ambiental i l'Agència de Residus de Catalunya. La quarta edició d'aquest congrés s'ha celebrat a Mataró, a la capital del Maresme, durant tres dies, de fet acabat avui divendres. El contingut del nou Recubat manté la seva qualitat i el seu caràcter internacional, però amb una visió més transversal i jerarquitzada del cicle integral de gestió, adaptant-se d'aquesta manera a les inquietuds i reptes actuals del sector. En el programa s'han tractat aspectes estratègics i conceptuals com també ponències de contingut tècnic i experiències de caràcter més local. Este solo es. El, el Terrassa Futbol Club vol estrenar-se fora de casa al complicat camp de l'Escó. L'equip agrenc porta ja... Més de 10 mesos sense guanyar fora de l'Olímpic. L'equip hi arriba després de guanyar la setmana passada a Manlleu en el debut d'Agustín Baques a la banqueta. El Terrassa arrossega però les baixes per lesió de Borges, Roger Franochò i Marc Vila-Josana. Sí. El Terrassa Futbol Club busca la primera victòria a domicili de la temporada. Els d'Agustín Bac es visiten aquest diumenge al complicat camp de l'Escó, un desplaçament que en els últims anys no ha estat gens profitós per als terrassens. En guany, tots dos equips arriben empatats a 15 punts en la classificació després d'11 partits disputats. Els de la Ribera d'Ebre, però, acumulen una ratxa de 8 enfrontaments sense perdre i aquest any només l'Olot ha estat capaç de vèncer el municipal d'Escó en la primera jornada del campionat de Lliga. En aquest sentit, l'entrenador del Terrassa subratlla el grau de dificultat del desplaçament. Sí, sí, és complicado... bueno. como todos los equipos de la categoría, evidentemente, pero, pero el hecho de, del terreno de juego, de una superficie distinta a la nuestra, de, de jugar por la mañana a una distancia considerable, donde bueno, supongo que habrá jugadores que, que... a las seis y media, siete de la mañana tendrán que, que levantarse para luego bueno hacer las dos horas de, de viaje. Y aparte, evidentemente, por el, el potencial futbolístico que tiene Lasco, que bueno, es un equipo construido en los últimos años para, para intentar también quedar en las zonas altas y bueno, y, y aspirar también a... A el Terrassa arriba al partit després de guanyar la setmana passada el Manlleu per 4-1 en el debut d'Agustin Vaques a la banqueta local. Un resultat que va servir per posar el punt final a una mala ratxa de dos empats i tres derrotes en els últims cinc partits. El migcampista terrassista Marc Deval destaca la necessitat de sumar la primera victòria lluny del camp olímpic. Fuera de casa es donde estamos flojeando y yo creo que es una cosa que tenemos que cambiar si queremos mirar hacia arriba. Y bueno, yo creo que esta semana es clave para nosotros, sin quitar, quitándonos presión porque la verdad que tenemos que estar tranquilos y empezar desde, desde cero porque ha venido el míster nuevo y nada, con mucha ganas de, de ganar ahí y conseguir los tres puntos. El Terrassa Futbol Club arrossega les baixes per lesió de Borges, Roger, Fran Ochoa i Marc Vilajosana. El col·legiat barceloní Xavier Bartomeu Garcia serà l'encarregat d'arbitrar aquest partit que començarà diumenge a les 12 del migdia i que es podrà seguir en directe per la Ràdio Municipal. Els artistes Martín Carral i Carmen Anzano exposen conjuntament al Centre Cultural. Es van conèixer de ben joves a la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i van acabar formant un matrimoni unit, tant en el terreny personal com en el professional. Hem pogut parlar amb els dos artistes. De la mà de Martín Carral i Carmen Anzano, el Centre Cultural Terrassa exposa dues visions en paral·lel de la poètica plàstica. Dos mons, dues realitats. Dos artistes, un càntabre i una catalana, que es van conèixer de ben joves a la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona i que van acabar formant un matrimoni unit tant en el terreny personal com en el professional. Aquesta barreja de bon gust i passió artística ha confluït en una exposició d'estils molt diferents, però que dialoguen entre ells. L'obra de Martín Carral plasma una cosmologia urbana basada en formes circulars, espirals o també quadrades. L'artista, guardonat al 1989 en la primera edició dels Premis de Pintura Ricard Camí, transmet la seva pròpia visió del món a partir d'experiències personals jo parto de de tots els meus viatges, mis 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 trànsits, mis mis períplos, entonces voi com recogint experiències personals perquè cada imatge que jo incorporo a una obra és una imatge vivida, una imatge sentida i reflexionada. El que sí que és molt interessant és que nosaltres sempre tenim un diàleg un sobre la obra de l'altra. I llavors això és molt enriquidor perquè complementa molt bé els treballs dels dos. L'obra de Carmen Anzano, per la seva part, configura una poètica de les trames, de les formes i dels volums. Les seves instal·lacions ens parlen de la metàfora del cosmos, projectant així l'experimentació sensorial que l'artista cerca a través de teixits, cordes o fils. La mostra d'aquests dos artistes residents a Sant Cugat es podrà visitar fins al 8 de gener a la sala 1 del Centre Cultural de Terrassa. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa ha estat aquest divendres a Can Anglada, en concret davant la porta d'accés del centre cívic Montserrat Roig. Durant les dues hores d'emissió, d'11 a 1, al programa Magazine s'ha pogut parlar bàsicament del barri de Can Anglada amb la presència de diversos convidats. En concret, el sumari s'ha fet ressò de les activitats i serveis que es donen a l'equipament municipal del districte segon, així com els plans d'ocupació, gent gran o esponjament, temes que són actualitat al barri de Can Anglada. També s'ha parlat del tomba castanya, que es farà el 5 de novembre proper sota l'organització de l'Associació de Comerciants de Can Anglada. Específicament a desembre, que és d'un casal d'ofici, i que en aquest any, doncs això, doncs bé, amb aquestes imatges arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Que vagi bé. Bona tarda i, sobretot, bon cap de setmana. A reveure'm.